La recerca tota la meva vida ha anat forma part de la meva curiositat pel coneixement, perquè de fet jo soc metgessa, sempre havia volgut ser metgessa, i la medicina, l'exercici de la medicina va molt vinculat, evidentment, a l'assistència, però també des de sempre he pensat que a fer-te preguntes que algú ha de contestar amb rigor, i això és la recerca. Per tant, sempre qualsevol cosa que he fet professionalment, la motxilla de la recerca ha estat un complement a la meva professió mèdica, en altres vegades que he fet qüestions de gestió o de polítiques de salut, o ara des de la universitat que em dedico a impulsar precisament la recerca en salut i social. Jo crec que hem fet un camí des dels últims 10 anys molt interessant, han fet, perquè jo fa poc, ara ja no fa tan poc, 4 anys, però han fet un camí aquests últims anys la Universitat de Vic Central de Catalunya i ara, més recentment, des de fa 3 anys, la Facultat de Medicina, molt interessant, i tenim 9 grups de recerca acreditats per la Generalitat, per la GAUR, per al Departament d'Universitats, però ara el que hem fet bàsicament és construir unes xarxes de confiances i de relacions molt importants. Ja hi ha, diríem, la base per construir ara, en els propers anys, el que jo dic un institut de recerca en salut i social de la Catalunya interior amb xarxes nacionals i internacionals. Jo crec que, per tant, s'ha fet un camí molt afreçat per ara poder fer un salt, que l'estem començant a fer en cooperació amb altres grups també interns a la casa, a projectes europeus, a projectes internacionals. Tenim molts investigadors molt internacionalitzats, que són docents nosaltres. És cert que la Facultat de Medicina està incorporant a la Universitat de Vic gent en currículums, persones amb currículums investigadors molt importants. Moltes vegades fan la recerca fora, però també la feina que fem des del CES és que també facin recerca cooperativa o col·laborativa amb diferents persones, PDIs, que estan en grups de recerca de la nostra universitat. Però també amb les xarxes sanitàries, amb les xarxes socials, amb la resta de grups de recerca del país. Ens presentem en projectes europeus conjuntament amb aparents àrees que no tenen res a veure amb nosaltres, però que no és cert, com el Centre Beta, el Tecniobeta o altres de més de biomedicina més bàsics. I per tant ara hem fet un camí que ara ens permetrà en els propers 4 anys fer un salt estratègic d'escala, diríem, amb molta més solidesa. Ens ha sorprès l'èxit gairebé, perquè nosaltres, com tots, ens hem tingut que reinventar. Una part de la feina que ha fet el CES durant aquests dies o temps de la primera onada, que ara ja estem a la segona onada, diríem, de Covid, ha estat fer divulgació i debats entorn del sector salut i social en temps de Covid. Els hi puc dir que ens hem quedat sorpresos de les de més de 3.000 persones, 3.000, que des del mes de maig en ara s'han connectat als diferents webinars, encara no hem acabat. Demà en tenim un de la càtedra de bioètica amb un doctor de la clínica Mayo, que es diu La rebel·lió dels pacients. I per tant pensin que tenim 400 persones connectades. Per tant, aquesta és una part de la feina de reinvenció. Una altra part del que ens hem reinventat és passar tota la formació contínua que fa el CES o diferents àrees del CES, càtedres bàsicament, o bé el Dixit i el Sirius, sobretot el Sirius, amb diferents altres partenariats en línia. Hem fet el que hem pogut, hem de millorar, però també hem tastat que és possible, hem tastat que ens podem adaptar i probablement anirem amb un model híbrid de formació també contínua, en plataformes. I la tercera cosa que hem fet molt, és presentar-nos a moltíssimes convocatòries de projectes de recerca competitius, que veurem els fruits que donen, i aliances impensables. Ja els he dit, des de grups de bàsiques de la UST, de la nostra Politècnica, fins al Centre Beta, fins als de Salut Pública, fins als de Cronicitat, fins també, moltes altres qüestions. També hem col·laborat amb acompanyar des de, bàsicament, les càtedres, la formació de personal de residències. Hem fet un protocol que el Govern de la Generalitat ha assumit des de la Càtedra d'Atenció Pal·liativa i la de Bioètica de
debats ètics o consideracions ètiques en la clínica de l'àmbit residencial de persones grans, que ha estat un motiu, vostès saben, molt important d'anàlisi i de reflexió de cap on ha d'anar aquest model. Per tant, probablement, perquè tots nosaltres, la majoria de persones vinculades al CES, al Centre d'Estudis Sanitaris i Socials, són persones que venen del sector salut o estan en el sector salut, clínics, o bé estan en el sector social. Per tant, ens ha tingut un impacte molt, molt important. Però en les línies que fem des de la universitat, sigui divulgació, sigui debats, sigui formació contínua, sigui recerca i transferència, hem anat continuant, jo diria que inclús creixent en aquests mesos, ara ja de primera, segona onada, si és que en podem dir així, esperem que sigui una segona onada més moderada, perquè encara continuem treballant per descomptat i continuarem així, ja tenim planificat tot l'any 20 i el curs vinent. No ho sabem, això ja diu que radicals, i ja en dius que alguna reforma segur. Per exemple, el primer, que també farem 4 debats a la tardor que ja estan programats, la transformació digital. És a dir, la Covid ha estat un accelerador, clarament, en tots els àmbits, també en la docència universitària, d'allò que en alguns sistemes, com el sector salut, ja hi era, però ara s'ha multiplicat. És a dir, les teleconsultes, per videoconsulta, etc., les relacions entre nivells sanitaris, i ara el debat en el sector salut és què podem fer en línia, diríem, una qualitat percebuda per als ciutadans bona, perquè aquest és un element molt important, de proximitat, com es senten, els hi fem més fàcil i què hem de fer presencial. Aquesta és una gran transformació que, en una altra mesura, també s'ha produït en un sector que estava molt menys interioritzat, que és el sector social. Però precisament ahir vàrem fer un debat entorn què ha passat en temps de Covid en els serveis socials dels ajuntaments o de les comarques. Està clar que han continuat fent una part de la seva feina els treballadors socials, menys visible, menys publicitada, menys marketingiana, diríem, però que l'han continuat fent des dels treballadors socials, dels educadors socials. Això segur, espero, que aquest debat, el mateix que les universitats, etc., què podem fer en línia i què hem de fer presencial, amb pros i contres d'igualtat de qualitat i de proximitat, perquè per mi aquest és un element molt important, no només professional, sinó de la persona que tu estàs atenent. El segon ensenya també les febleses. El segon és que en sabem més de curar o d'intentar curar que de prevenir. Per tant, crec que aquí la salut pública, la recerca epidemiològica, els epidemiòlegs són professionals que ningú els coneixia. Doncs ara els epidemiòlegs, la vigilància epidemiològica, això s'enfortirà. També aprofitant les TICs, etc. Aquí ha d'haver-hi un corpus, no per la Covid, que esperem que escampi, que tinguem una vacuna o un tractament eficaç relativament aviat, per moltes altres coses, que a més estan aquí i continuaran. Aquest és un altre element important que crec que també ha vingut per quedar-se. L'altre gran debat que espero que sigui accelerador al Covid és que ha d'haver-hi una integració en l'acció social i sanitària davant de la cronicitat, l'envelliment, les persones amb malaltia mental, les persones amb discapacitat, que també jo crec que és una altra qüestió que ens ha evidenciat les febleses i que s'hauran de prendre decisions a totes les escales. I després altres que ja veurem el tema del teletreball, perquè clar, ara el que hem fet és emportar-nos la feina a casa, que és una cosa diferent del teletreball. La mobilitat, hem descobert que fèiem reunions, jo m'he passat mitja vida anant, i ara em trobo absurda, mitja vida per una hora d'una reunió anant a Barcelona, de Girona a Barcelona o de Vic a Barcelona, constant. Això és que la mobilitat, si ens ho miréssim cadascú de nosaltres sostenible, crec que té un impacte social a totes les feines i també en molts dels sectors sanitaris, socials i molts altres. Per tant, aquí ja ho veurem perquè els humans tendim a oblidar ràpid, i per tant, com que tot això necessita un lideratge
social, polític, geopolític, molt important, i l'altre és una cura d'humilitat total. És a dir, hem vist que eren vulnerables, no? I això, de tant en tant, ja va bé, perquè a més jo crec que hi ha hagut un punt de supèrbia europea, pensant que això no arribaria, i que en canvi ara hem vist nosaltres que pensàvem que els nostres sistemes de salut eren potents. Molt bé, i l'altra cosa que també hem après és, ja veurem a la tardor i ara, la crisi econòmica i social que pot generar el confinament, que vol dir que també tenim una fragilitat del model econòmic. Per tant, diríem moltes coses, diu, lliçons, no sé, clar, les lliçons es poden aprendre o no, perquè de llibres escrits de lliçons n'hi ha moltes. Quan això es transforma en acció transformadora, ja ho veurem. Però des del nostre àmbit això sí que hi ha molt debat. En l'àmbit de salut, moltíssim debat a les accions que ara sí s'han de prendre sí o sí, que moltes estaven escrites però no les havíem fet entre tots, i a l'àmbit social comença a haver-hi també molt debat. Veurem els propers mesos, perquè ens semblava que tindríem una treva. Tothom parlava de la tardor, de l'octubre, de quan vingués el fred. Per tant, no estem encara en fred per fer debats, perquè estem encara immersos en una incertesa molt important des del punt de vista sanitari, estic parlant, de circulació del virus. Per tant, encara no tenim la suficientment distància ni la tranquil·litat suficient com per veure quines accions transformadores, perquè encara estem a la onada. A una onada ja veurem com evoluciona aquesta segona onada, no? Però jo diria que ja no podem esperar molt de temps, almenys en els sectors que conec més, que són el sanitari i el social, per prendre decisions, fins i tot per encarar si la segona onada o la tercera onada ja ho veurem, o com sigui evoluciona aquest proper tardor-hivern la pandèmia.